poesia i il·lustracions, Gure Ametsa, el nostre somni, de cada dibuix surt un poema i alhora sembla que de cada poema surt un dibuix. Realment és un goig veure com dos artistes entren en una simbiosi temporal i cadascun complementa la inspiració i la feina. Que és planera, senzilla, clara. Ell té aquestes cartes, totes cara amunt, que són lluminoses, que fan claror a qui dubta o a qui És vale lo més, perquè sempre hi ha més. Més somnis per això que de tant en tant em sembla una bona idea unir les nostres forces, la nostra alçada, els nostres salts, amb altres caçadors de somnis. de travel amb un Ryanair low cost a Scotland, Netherland o Dutch. No crec que se'm resisteixi, i menys amb aquesta barba que m'he deixat de hipster, que em fa un interesting look i em posa davant de les girls on fire. I si algun dia, mentre deses, sents de lluny la mar, t'acarona l'herba i t'agafen ganes de riure, imagina un any de Sant Martí. Acariciàvem sense pressa, ens acariciàvem sense pauses, alagats d'amor, esgotats de desig. I una dona moria a ganivetades prop de casa. Mentre fèiem l'amor. Amb la tele oberta.